Bon dia, brot de salmonelosi a Mallorca. Segons ha confirmat la Conselleria de Salut, al Manco, 15 persones han estat afectades per la malaltia que hauria començat a la colònia de Sant Jordi. 6 dels hospitalitzats són nins i la majoria dels afectats evolucionen favorablement. S'està investigant un punt de venda de menjar preparat com l'inici del brot. El Departament de Salut Pública estudia cadascun dels casos de manera individual i es recomana no consumir mai menjar sense assegurar-se que s'ha respectat la cadena de fred. Quan acaba el mes d'agost, és moment de fer balanç de com afecta l'afluència de turistes a les carreteres de les illes. Unes vies que avui, per cert, han patit un nou accident de trànsit. Ha estat una topada entre un autocar turístic i una furgoneta que s'ha saldat amb un ferit lleu a la carretera de Puigpunyent. A Menorca i Eivissa el trànsit gairebé es duplica durant l'estiu i a Mallorca la circulació als accessos al litoral augmenta un 40%. El jutge decreta presó sense fiança per l'home acusat d'apunyalar la seva exdona. L'home de 32 anys ha passat la seva nit al centre penitenciari de Palma mentre la víctima roman ingressada a l'Hospital de Son Espases, on va arribar amb una ferida greu al coll i una ganivetada a l'abdomen. Fa pocs dies que es venen als mercats i ja han davallat de preu. Les primeres llampugues de la temporada les poden trobar a 8 o 9 euros al quilo. Tot i ser un peix molt apreciat a Mallorca, no és gaire popular a la gastronomia de les illes. Aquesta, per exemple, és molt petitona. I avui, 28 d'agost, es compleixen 50 anys d'un moment històric. I have a dream. My four little children will one day live in a nation where they will not be judged by the color of their skin, but by the content of their character. I have a dream. Les paraules de Martin Luther King i el seu famós discurs sobre els drets civils avui, amb motiu del mig segle d'aquella marxa històrica contra el racisme i la discriminació, el primer president afroamericà dels Estats Units, Barack Obama, retrà homenatge a l'esdeveniment sota l'ombra d'una possible intervenció armada a Síria. Les Balears s'estan convertint en un reclam per les regates de vaixells clàssics. A Menorca, avui s'ha presentat el trofeu Panerai, que segons els organitzadors tindrà un impacte de 3 milions d'euros a l'economia. L'illa és l'únic port del Mediterrani que alberga la regata de 3 dies de durada en la que participen els millors velers del món en aquesta categoria. Un exemple és l'Eilean, un veler fabricat l'any 1936. Alden Esports, bon dia. José Luis Oltra ha perdut la paciència. Avui de matí el tècnic del Mallorca ha aguantat la passivitat i també la falta d'actitud dels futbolistes durant tot l'entrenament, però quan ha acabat la sessió, Oltra ha reunit els jugadors i els ha esbroncat de forma molt dura. Mai abans no havíem vist l'entrenador valencià tan tens i indignat. D'aquí uns minuts escoltarem en detall el que ha succeït sobre la gespa de Sant Vigiloni. Amb aquest panorama s'ha trobat Martí Riverola, el migcampista català ha viscut avui el seu primer dia com a mallorquinista. En canvi, qui està a punt de sortir és Pedro Jeromel, el seu representant assegurat en aquesta casa i Betes Televisió, que divendres, com a molt tard, s'hauria de tancar la seva sortida del club. A la resta de futbol, avui vespre coneixerem i aixecarà el primer títol de la temporada, la Supercopa d'Espanya, i també si la Real Societat es classifica per la Champions, 10 anys després.